Hi ha moltes maneres de referir-se a la nostra terra. Comunitat Valenciana, Poble Valencià, País Valencià... A mi n'hi ha alguna que me causa dolor o no m'agrada, com és, per exemple, Levant Espanyol. Però, bueno, és que cada un té dret a utilitzar com vulga i com li diu a la seva terra. A mi el que me pareix més important és estimar-la, respetar-la, defensar-la. Perquè vostès a soles parlen de la nostra terra quan volen crear odi, discòrdia, divisió entre els valencians i les valencianes. I li vull recomanar llegir en general, però sobretot llegir als nostres escriptors i escriptores. Que vostè llisca a Isabel Clara Simó, o a Estellers, o a Ocias Mar, o a Xavi Aliaga, que l'acabem de triar així com a membre del Consell Valencià de Cultura. Li recomana també el llibre Noruega, de Rafa la Huerta, que li ensenyarà a estimar vostè un poc més la ciutat de València. I també que escolte música en valencià. Pot escoltar a Raimon, a Ovidi Montllor, o algo més modern, com La Fúmiga, La Gossa Sorda, mira si tenim al cantant de La Gossa Sorda, també al Diluvi, i a Zo. Li vaig a recomanar que escolte a Zo. Mire, faig aquest exercici. Quan vostè vinga cap a les Corts, se fica vostè el Llepolies de Zo. Li va donar molta alegria. Va vindre vostè més feliç, se li va llevar ese odi que té constant i que expressa així. Va ser vostè més feliç i mos va fer més feliços a tots els demés. Gràcies. Gràcies.